Ara passem a la moció presentada per el grup polític Canviem Entre Tots de suport a la proposta dels sindicats per als processos de consolidació d'ocupació temporal. Sí, jo he de dir... volia la paraula. Ai. Sí, perdó. Sí, jo he de dir que en el seu moment per a la comissió vaig presentar aquesta moció perquè me la van fer arribar els sindicats representants dels treballadors d'aquest Ajuntament. Això és perquè en l'oferta pública d'empleo, l'oferta pública d'ocupació de 2018, s'han inclòs determinats llocs de treball, en concret que afecten aquest Ajuntament 3, per a la seva cobertura definitiva mitjançant el procediment que es diu de consolidació d'ocupació temporal. Les bases que s'han d'aprovar per aquesta oferta són competència de l'alcaldia i per delegació d'esta en la Junta de Govern Local. Aquestes bases s'havien d'aprovar avui, just abans d'este ple. Però els treballadors, els seus representants també sindicals, no estaven d'acord en dos punts molt importants d'aquestes bases. Una era que el tribunal, ells reclamaven que el tribunal d'esta oferta tenia que estar constituït per personal de la casa, i l'altra era que tinguessin prioritat en les bases, se primara el que els treballadors d'esta casa tinguessin prioritat sobre treballadors d'altres ajuntaments, sempre en igualtat de llocs i en igualtat de condicions. Com que el que s'anava a aprovar no era això, va haver-hi una mobilització de tots els treballadors, d'aquí la importància de la mobilització social, i Canviem Entre Tots va trobar que aquestes reivindicacions que reclamaven a través d'un escrit dirigit a tots els grups polítics de l'Ajuntament eren justes i beneficiaven als treballadors d'aquest Ajuntament. De manera que no dubtaren en presentar esta moció i defensar-la en el ple. De fet, PP i Ciutadans s'uniren a aquesta reivindicació i a la reivindicació que demanaven els treballadors en la seva mobilització. Tot això ha produït, tot això ha provocat que avui mateix, amb el grup de govern, crec que s'ha arribat a un acord, a un preacord entre ells per donar-se un plaç de temps per presentar noves bases i pactar-les i negociar-les. Bé, nosaltres, per tant, aquesta moció la retirem, que és tal com vam quedar en la comissió i amb els treballadors, vam quedar que si s'arribava a un pacte abans de presentar-la en el ple, nosaltres retiraríem la moció, però el que volem ressaltar és el que suposa el fet de que nosaltres, de que Canviem Entre Tots, hagi retirat aquesta moció. I és que tota la mobilització dels treballadors, junt amb la voluntat dels tres grups polítics de l'oposició, ha fet possible que la retiréssim, i això creiem que és una victòria i que és una resposta a la necessitat que hi ha de pactar i de negociar, que crec que és algo necessari i com s'ha demostrat en la retirada d'aquesta moció. S'ha pactat, s'ha negociat i anem a veure què passa d'aquí a 45 dies, que és el plaç que s'ha donat per este preacord que arriba al terme amb la voluntat política i representativa de tots.